M'ho passes? Ei, m'escolteu? Hola a tots. Podeu venir cap aquí? L'altre dia tots us vaig convocar aquí per parlar amb vosaltres. Potser no em vaig explicar prou bé o potser no se'm van entendre les paraules. Paraules. Sí que ho vaig dir que ens havíem de treure la roba. És clar que ho vaig dir, però no calia que tots us quedéssiu en pilota picada. Era una metàfora referida a l'arribada de l'estiu. L'estiu. Aquesta setmana he rebut una pila d'e-mails demanant-me a quina platja nudista havíem d'anar. No era pas per això que us ho vaig dir, no. Us volia fer entendre que hem d'estar a punt per aquestes nits d'estiu. Les nits. Traurem de l'armari tota la roba d'estiu per poder estar ben presentables pel dissabte 29. Perquè, escolteu-me amb atenció, el dissabte 29 de maig tremolaran les nits d'Osona. I, evidentment, hi hem de ser tots. I, és clar qui serem. Ser, el 29, tots a les carpes Vicestiu. Que no, tio, no entres.